I tu, tens la pegatina? Eh? Que quiero que es botar los estatuts. Sí que me espero que se tiren. ¿Tú has vist la calda que fot, tío? Que nos pilla un ataque, una insolació. Pero no me espero que tiren nada, tío. Vinga, va. Però és que després no anirem amb les peluques. Ya, pero bueno, No lo veo, Joni. sí, ja ho sé, però ens hem buscat per tot el cos, tio, i encara no hem trobat la multa dels collons. No, és que jo tinc entès que es veu que la bombera que és la que està, que és la multa, però no, és que encara no hem trobat la multa. Perquè va trucar a Bartomeu, i no hem trobat la multa. Però és que m'he quedat que està molt. Sí, no, ja ho sé, si s'han acabat les enganxines. Ja tenim tot, eh? S'han acabat les enganxines, si ara reia, diu, mira, guaita, aquí. Diu, ja sé per què s'han acabat. Ja sé per què s'han acabat. Però no trobem la... O sigui, volem veure la multa, sí, perquè no la trobem. No la trobem, i s'ha fet una psicosis allà dalt, i jo deia, això però he preguntat a Pons, que sempre són unes pellepolles, que ja és de Pons, les de Tarragona, hòstia, jo sempre he vist aquí, he preguntat a tot, i no hi ha collons a trobar la multa, i ningú la trobat. What's the fuck, yeah? Iván!